La comarca del Matarraña va celebrar dimecres la jornada Matarraña, la tierra donde el futuro echa raíces, un acte que indica el rellançament de la marca de qualitat territorial Matarraña. La iniciativa va néixer l'any 2009 i entre la pandèmia i la falta de finançament se va quedar estancada. Ara el territori reactiva este projecte que aposta per l'autenticitat, l'arrelament al territori, la sostenibilitat i el desenvolupament comarcal. Volem tornar a impulsar, a la millor treballant-ho d'una altra manera, que no hi hagi tants impediments en aquestes cartes que s'han fet de cara a tota aquesta gent que podrà optar a les marques, que no es posen moltes pegues, que sigui més fàcil. Des de la seva posada en marxa, un total de 64 establiments de tot el territori han estat certificats. Originàriament se van crear 11 cartes corresponents a diferents sectors i ara s'ampliaran a 3 més. Tornar a posar al centre el que és la qualitat i la manera de fer que tenim al territori i que les empreses que se comprometisquen a seguir aquesta qualitat que puguen tenir un reconeixement a través de la marca de qualitat rural. Entonces, a dia d'avui hi ha 11 cartes específiques destinades a diferents sectors, des de turisme actiu, restaurants, hosteleria, també hi ha bodegues, també hi ha forns i pastisseries, i a més hem arrencat en 3 noves cartes que pensem que fan referència a sectors que ens identifiquen i que poden ser també motors interessants per al territori. Els molins de l'oli, les empreses d'artesania i també podem certificar una demostració cultural com és a través d'una festa tradicional. La reactivació de la marca s'emmarca dins del Pla de Sostenibilitat Turística del Matarraña, finançat per la Unió Europea a través dels fondos Next Generations. Dins d'este mateix pla hi són els clubs de producte que precisament el pròxim 17 de juny se reuniran per a continuar treballant.